dia més entrem en les seues cases en este programa Iniciativa Cultural de la Televisió Comarcal, la més propera a les seues vivendes, a les seues poblacions de les comarques centrals, per a oferir-los una entrevista que de ben segur pot informar-los, pot augmentar-los els coneixements sobre el tema que avui tractarem. Hem portat a aquests estudis de la comarcal a Isaías Blesa Duet. Ell és l'arxiver municipal de Xàtiva des de fa un grapat d'anys, ja us ho contarà tot, i anem a descobrir què són els arxius municipals, per a què serveixen, i un poc també d'història de la ciutat de Xàtiva. Benvingut, Isaías, al nostre programa Xàtiva Cultural. Moltes gràcies, Pepe. Agraït de la vostra invitació i per a mi és un plaer estar en la comarcal i atenent als oients i als vidents. I per a nosaltres és un honor tenir-te perquè sabem que el teu cabet emmagatzema moltíssima informació de tipus, bueno, de tot tipus, de tipus documental, de tipus històric i demés. Per tant, anem a començar per un poquiu de biografia d'Isaías. Isaías entra en l'Ajuntament en l'any 80-82. 1981, en abril de 1981, ja fa molts anys. I jo sempre ho he dit, ha sigut per a mi un personatge d'admirar, perquè vas entrar com a auxiliar administratiu. Com a auxiliar administratiu. I vas acabar, d'ací no res que te jubilaràs perquè toco per edat, com a arxiver i com a director de l'arxiu. I director de l'arxiu municipal. Has anat escalant. I això com s'aconseguís? Bueno, doncs sobretot amb passió per el que fas. Jo sempre he sigut un enamorat de la meva ciutat, de València i de la història. I per tant, els esforços han anat encaminant a, d'alguna manera professional, aquesta passió conduir-la tant per la via laboral i per la via acadèmica, perquè també vaig estar en el... Però això requereix d'un esforç. Sí, la veritat és que sí. En l'època que estem, la gent va a lo mínim i tal. Però tu estàs estudiant i al mateix estàs treballant. Això, aquesta combinació, és possible? Sí, jo crec que sí. Insistisc en que si tu estimes el que fas i t'esforces, crec que ho pots compaginar, és de veres, tens tota la raó del món, que és un esforç físic i un esforç en temps i en diners, però jo, al llarg dels anys, veig que ha sigut molt gratificant i només puc donar gràcies a les persones que han estat al meu voltant, entre elles tu, i que s'ha pogut arribar a un aprofitament del temps molt positiu i que crec que també ha servit per a contribuir a la història de la nostra ciutat. O sigui, d'aquell auxiliar administratiu que entra a l'Ajuntament, provinent de l'empresa privada, després puges a un escaló administratiu, que és un grau més. Curiosament, jo vaig entrar en l'àrea de cultura, i sempre he estat en l'àrea de cultura, i per tant, més que esporàdicament treballàvem en l'Ajuntament en algunes altres departaments, com informàtica, que començava també a consolidar-se en les administracions, o obres i urbanisme i secretaria, però normalment sempre he estat en l'àrea de cultura i tot això també ha contribuït a que els esforços des que parlàvem abans, tant en el camp laboral com acadèmic, pogueren anar en paral·lel i pogueren compaginar-se d'una manera pràctica i positiva, tant personalment com en el treball de l'Ajuntament. En una ciutat com Xàtiva, l'àrea de cultura té un pes concret i solvent, no? Té un pes específic i, com tu mateix saps, i tu has contribuït molt també a que la nostra ciutat tingui un pes específic, històricament el té. Jo crec que quan t'hem anat per ahir, ja no tant per nosaltres com a representants de la ciutat, sinó per la ciutat en si, té un caràcter reverencial, en el sentit que la nostra ciutat té un pes específic i, per tant, el que treballa en l'àrea de cultura té que ser respectuós amb aquesta especificitat i col·laborar perquè la ciutat de Xàtiva, en l'aspecte cultural i altres, contribuïsca, en definitiva, a fer millor la vida dels ciutadans. I
a partir dels anys 80 l'Ajuntament i les administracions que han vingut doncs, han comprès aquesta importància en l'àmbit cultural i doncs, han anat doncs, rehabilitant-se edificis, restaurant-se, obrint-se serveis, la Casa de Cultura, consolidant la biblioteca, l'arxiu municipal, el conservatori, etc. Tot uns serveis culturals que jo crec que donen un lustre a la nostra ciutat important. I efectivament és així. Una de les dificultats que n'hi haven inicialment per acceptar els governants, no? Els polítics, en aquest cas, municipals, que l'àrea de cultura també tenia que tindre la seva dotació de personal, la seva dotació d'edificis, la seva dotació econòmica en els pressupostos, acord en el volum de lo que se manejava, això contrastava molt, perquè, clar, el principal era que quan l'ama de casa o la persona en sa casa dona el grifo, que li xorre aigua, i quan es tira de la cadena, que jo se'n vaig a per la claveguera a la depuradora, sí. I, bueno, i els servicis de policia urbana perquè controlen el trànsit a les eixides dels col·legis i el tràfic i tal. Tot això és fonamental, però la cultura se podia passar d'ella. Això jo crec que, afortunadament, la nostra societat, no només a Xàtiva, no? Sinó tant en l'àmbit de la Comunitat Valenciana i en Espanya, crec que, afortunadament, pues, ha canviat la perspectiva i, efectivament, una administració municipal té que garantir els serveis bàsics, el clavegueram, l'enllumenat, el servei d'aula, el cementeri, quan nosaltres estàvem de jovenets, inclús quintes, i a tot això pues, se li va afegir efectivament un altre aspecte important per al desenvolupament d'una societat moderna com són l'oferiment de serveis culturals i crec que afortunadament això està ja incorporat. Ninguna administració es qüestiona que té que existir uns serveis culturals tant públics com privats i que per tant això forma part de una educació integral en la societat. Fija't en el títol del nostre programa en el que estàs parlant avui, Xàtiva Cultural. La paraula cultura abarcava o abarca una infinitat d'aspectes. Per un costat, la cultura literària, l'artística plàstica, l'escènica, però en l'àrea de cultura, que tu has arribat a ser el cap d'àrea de l'Ajuntament de Xàtiva, també englobaven el turisme, l'esport, en aquesta àrea entrava sí, vamos, una amalgama increïble. Depèn de les administracions, en el cas nostre, efectivament, dins de lo que era l'àrea de cultura, pues, entren no només l'administració i en fi, tota la gestió administrativa de contratació de cultura, sinó també, efectivament, com bé has nomenat, turisme, fira, la fira és importantíssima en la nostra ciutat, no només abarca tant l'aspecte cultural, lúdic, d'oferir espectacles, com també el seu impacte econòmic. I, per tant, això una administració l'ha de cuidar perquè significa moure l'economia i per a la nostra ciutat és important. Falles, les festes de carrer que han anat recuperant el corpus, que tu també estàs molt clavat ahí, i des de l'administració entenc que se té que cuidar amb exquisitesa tots aquests aspectes que li donen qualitat de vida als ciutadans de Xàtiva i de qualsevol societat. Entenc que té que ser així aquesta projecció de l'administració municipal. I si ens concentrem ja en aquest edifici anomenat Arxiu Municipal, situat en la plaça de la Trinitat, sobre l'antic convent dels Trinitaris, allò que és un contenedor de documentació, explica què és un arxiu, bueno, a què serveixen els arxius. Afortunadament, al 2023 que estem, tot la qüestió de l'arxivística no només és en el nostre cas municipal, està des dels arxius parroquials, els arxius provincials, els arxius nacionals, l'Arxiu del Regne, l'Arxiu Històric Nacional, l'Arxiu de la Corona d'Aragó, que són importantíssims. Entenc que ja s'han consolidat, ja no és aquesta cosa rara que fa 40 anys pues, ningú sabia molt bé per a què aprofitava.
En el cas dels arxius municipals, són tan antics com la pròpia administració, perquè respon justament la seva funció a la funció pròpia, en el nostre cas, de l'Ajuntament. En època medieval, el Consell, i que per tant tota aquesta activitat municipal quedava reflexada en documents. Normalment, quan anem als tribunals, tu no vas i li dius al jutge és que m'ha passat això i allò. El senyor jutge vol proves documentals. Per tant, en els arxius municipals el que fem és gestionar, administrar tota la informació de l'activitat de, en aquest cas, un ajuntament. En el de Xàtiva tenim documentació del segle XIII-XIV fins a 2023. I, per tant, la nostra funció és gestionar aquesta informació tant per a servei propi de l'Ajuntament com dels ciutadans que reclamen informació per a les seues necessitats, per a demostrar qualsevol cosa o per a empadronar-se, per a poder justificar algun dret, algun deure. Això és la nostra funció bàsica. I allí, principalment, m'imagino que és documentació escrita i sobre suport de paper. Efectivament. Ben llibres, ben documents, sols. Sí. Com s'estructura l'arxiu? Com està distribuït? Els suports documentals pues, començaren, en el nostre cas, els més antics són en pergamí, que com els especialistes coneixen és matèria animal, està feta de tripa d'ovella, el pergamí, i curiosament és un dels suports més sòlids i més segurs al llarg del temps. Després hi ha el paper vegetal, fet en lli o en cànem, que ja és més fluix, i després el paper dels finals del 18 i del 19 és més roïn, perquè està fet en menor qualitat, i per tant això afectava les tintes i molta d'aquesta documentació era il·legible. Per no parlar ja en el segle XX de les fotocòpies, que al cap d'aquest temps ja no se llegeix absolutament res. I des del pergamí, paper vegetal, el paper industrial, fins a l'actualitat, que ja apenes hi se fa paper en les administracions, perquè ja estem immersos en el que és la e-administració, i el nostre arxiu, i els arxius, pues, són fonamentals, més que parega una contradicció, perquè sembla que s'acaba el paper, s'acaben els arxius. Però no és aixina. Bueno, ja n'hi ha altres suports, perquè ara les audiovisuals, les coses digitals, etcètera, etcètera, han començat a aparèixer. I... Sí, nosaltres tenim, tant en suport en paper com en suport digital, efectivament, uns fons que són gràfics i audiovisuals. Faig esment sobre l'evolució dels arxius perquè nosaltres sempre, des de l'àmbit de l'arxivística, sempre havíem insistit en que els arxius de les administracions no comencen a la porta del propi arxiu, sinó en el registre d'entrada de l'administració. Per tant, això significa que estem immersos dins del que és la pròpia estructura, en el nostre cas, de l'Ajuntament. I tots els processos documentals els administrem des de lo que és els serveis jurídics, secretaria i intervenció, informàtica i l'arxiu. És a dir, entre els tres serveis som els que establim quins són els procediments, per exemple, pues, com s'estructura obres i urbanisme, com s'estructura la intervenció general, com s'estructura la policia local, documentalment. I aquesta activitat és que la que reflexem en els catàlegs de processos documentals de l'administració i després en els quadres de classificació de l'arxiu. Feia esment jo de que, curiosament, sembla una contradicció, però des dels arxius sempre hem procurat l'estalvi de paper, el no generar massa paper, perquè les màquines, contràriament a lo que puga semblar, no estalviar en paper, sinó que el multiplicaven. La fotocòpia, les impressores, i l'administració electrònica és, en aquest cas, és beneficiosa perquè des de l'Ajuntament de Xàtiva pràcticament gestionem els expedients electrònicament. I ahir el paper de l'arxiu, en la estructura, a part d'estar en la secció de cultura,
que deu d'estar, per la seva vocació cultural i educativa, també està en l'estructura de l'Ajuntament en secretaria i en modernització. Perquè entre els tres departaments som els que marquem quins són els processos a l'hora d'incoar els expedients. Ara, en els últims temps, s'ha vist que des de casa tu accedissis a través d'internet, d'una pantalla, a un servidor te pot traure hemeroteques de Madrid, de València, d'on siga, on tu vas a consultar documentació que tenen allí custodiada i que han digitalitzat i han ficat al servei de tots a través de les xarxes, no? D'internet. Això en Xàtiva està en procés de fer-se o sí, tenia una idea? Sí, des de l'arxiu, una de les prioritats que tinguérem des del principi perdó, és restaurar la documentació medieval, principalment la que va des del segle XIV, i com a límit temporal doncs el segle XIX, finals, restaurar aquesta documentació i digitalitzar-la. Tots els anys fent campanyes de restauració de documentació històrica i de digitalització. I, per tant, la finalitat és no prestar físicament la documentació històrica perquè un document del segle XIV és fràgil i un document del XVIII també és fràgil. I, per tant, la tendència i la línia a seguir és prestar aquesta documentació a través de servidors on se pugui accedir de manera digital, inclús si algun usuari investigador pues, vol una còpia, nosaltres la tenim en distints formats, com PDF, en JPEG. En l'actualitat, l'investigador o el que tingui interès en averiguar algo del seu passat, dels seus documents i tal, acudeix lliurement a l'Arxiu Municipal i quin procés segueix per a què el personal que n'hi ha al servei municipal, al servei del poble, l'atenga i li facilite les coses? Efectivament, el nostre personal, tenim per suposat, són auxiliars administratius, però també tècnics. En aquest sentit, són els que atenen als investigadors purs i durs, els que han fet història o els que han fet periodisme o els que han fet dret o sociologia, en fi, qualsevol disciplina que necessiten investigar s'atenen des dels serveis tècnics de l'arxiu. Sobretot els historiadors tenen molta querència a tindre l'original. I normalment el deixem perquè és gent molt conscienciada i saben manejar, entenen el que està escrit, més que ara pot accedir qualsevol ciutadà. Abans feia falta un carnet d'investigador, això ja no és necessari, se pot accedir lliurement. En aquest sentit ha hagut, tant en l'administració com en els arxius, una democratització, perquè fa 70-80 anys allò era l'oracle de l'especialista i tot això és meu. I, afortunadament, ha hagut un moment en què qualsevol ciutadà pot accedir a la informació de l'arxiu. L'únic límit és el que marca la llei. És a dir, no se pot consultar informació de tipus sanitari, de tipus policial, excepte en els casos que ens marca la llei. Tot el que més és absolutament accessible a aquelles persones que ho necessiten. De fet, uns dels nostres sectors més potents són els estudiants de secundària i els estudiants universitaris, que venen a investigar per als seus TFGs, els seus TFMs, els seus doctorats i els propis investigadors que venen a consultar per a les seues obres, llibres que tinguin que escriure. I un dubte que m'assalta és: en 1707 se crema la ciutat de Xàtiva per, ja sabem, la guerra del Felip V, i allò afecta a tota la documentació que teníem emmagatzemada fins a aquest moment, i si va afectar, com un investigador que vulgui remuntar-se del 1707 arrere, on ha hagut de recórrer? Efectivament, en l'arxivística sempre n'hi ha uns talls temporals que nosaltres apliquem per als nostres quadres de classificació
I en el cas de Xàtiva, un dels tasts temporals bàsics i necessàriament que hem de tindre en compte és el de la destrucció de la ciutat en 1707. L'arxiu de la ciutat, de la Casa de la Ciutat, va ser destruït, no el de la Col·legiata. És interessant veure la selecció dels borbònics, perquè, inclús això passa en època moderna, una de les conseqüències de qualsevol conflicte bèl·lic és destruir memòries. I destruint la documentació se destruïa, en certa manera, la vessant jurídica i històrica de la nostra ciutat. Alguna documentació va sobreviure, però, per exemple, una sèrie documental com són els llibres de consells, pues, apenas si en tinguem 5 o 6. Des del segle XIV al segle XVIII pues, en eren molts més. No? I, per tant, tenim aquest buit documental. Afortunadament, les tècniques historiogràfiques, per aquells investigadors de l'antiguitat o medievalistes o d'època moderna, permetixen, d'alguna manera, el suplir aquests buits des de lo que són pues, tècniques de l'analogia. Una de les tècniques més recurrents és acudir a arxius pròxims al nostre, com és Gandia, com és Alzira, com és Sueca, com és Alcoi, com és Dènia, perquè totes les correspondències que hi havia entre ciutats te permeten, en certa manera, anar omplint alguna part d'aquest buit. Però, evidentment, va ser una desgràcia des del punt de vista documental i històric. I anem ara a la part de la col·laboració ciutadana. Els ciutadans de Xàtiva, els veïns, són generosos a l'hora de donar documentació que tenen guardada en casa, que hereten dels seus pares, dels seus iaios, i al final diuen, bueno, això en les meves mans estarà millor en un arxiu que està a l'abast de tot el món, no? Efectivament. Les donacions. Jo sí que m'agrada en aquest aspecte, pues, en certa manera, expressar la gratificació des del, tant de l'Ajuntament de Xàtiva com des de l'arxiu, perquè sempre hem insistit en que l'arxiu municipal, a part de ser el de l'Ajuntament i el de l'administració, sempre hem volgut que sigui l'arxiu dels ciutadans i integrar, en certa manera, tota aquella documentació, com molt bé tu apuntaves, Pepe, de famílies que han tingut autèntiques meravelles. Una de les últimes donacions va ser les d'Immaculada Navarro, que ens va donar el manuscrit del segle XVIII del pare Cirilo Goterris, que l'acabem de restaurar. És una font d'informació fantàstica perquè és una de les informacions bàsiques per entendre la destrucció de la ciutat en 1707, perquè una de les nostres fonts d'informació era el llibre del pare Castanyeda, i el pare Goterris i el pare Castanyeda parlen del Convent del Carme, i a part de totes les qüestions religioses, parlen de què passava. I això era propietat d'una família particular. Vam publicar el llibre de la transcripció i de l'estudi, fetes per la pròpia Immaculada Navarro i Mariano González, l'exdirector del museu, i la família va fer donació a l'arxiu. És una joia documental que des d'ací pues, agraïm. I no només això, sinó també pues, altres famílies que han donat documents, si no tan antics, també pues, del 19, del 20. El senyor Joan Barberà es va donar un document preciós que era un poema a la presa de possessió del rei Felip V en 1702-1703. I, per tant, tota aquesta informació no és municipal, és de particulars, però que la donen. De fet, vam realitzar fins a 3 exposicions que hem titulat Recuperant Història, on exposàvem aquestes donacions. Sí, tenim alguns dels catàlegs de les exposicions. Efectivament, que s'han fet. Catàlegs de la documentació que s'ha restaurat i catàleg de documents que ens han donat els ciutadans de Xàtiva
i que s'integren dins de l'estructura del quadre de classificació com fons incorporats. I respectem la nomenclatura, tenim el Fons Artú, López Sellers, i quan se consulten, pues, el que demanem és que se cite la procedència. El que també n'hi ha moltíssim és material gràfic, o sigui, fotografies. Efectivament. És una cosa que li encanta a la gent, perquè ara que està a l'abast a través d'internet i de les xarxes socials, veus que han cremat totes les fotografies que puguen haver en l'arxiu, perquè a la vegada s'han publicat en llibres, com este, per exemple, de Loti, el recull este de fotografies de Loti i del Carlos Artú, però no només ixe, moltíssims altres. Com és sabut, la fotografia és una de les passions de molta gent i de moltes associacions, institucions, i una de les nostres prioritats ha sigut el poder preservar, perquè sabem que n'hi ha particulars i famílies que ho cuiden molt bé i ho tenen ben preservat, però altres, els descendents no tenen particular interès, i és ahí on nosaltres entrem i els demanem o bé que facin una donació o una cessió en depòsit o inclús comprar. I en aquest aspecte hem de dir que en Xàtiva hem pogut recuperar, i des del que és dels més antics, que és el del Fons Artú, inclús tenim els negatius en vidre que van positivar, el fons de López Sellers, Sala Cuenca, Patiño, que és una preciositat, i que conforme les possibilitats anem positivant i restaurant els negatius, que estan tots enrotllats i n'hi ha que restaurar-los. I és tota la raó del món, Pepe, la part gràfica de fotografia és una de les més demandades. I en plan més modern, ja tot allò que està originant l'Associació Fotogràfica Setavense d'Aficionats, AFSA, que té també un fum de treball fet, també va parar a l'arxiu. També vam arribar a un acord amb ells que totes les obres premiades que se queden en propietat de l'Ajuntament se depositarien en l'arxiu, i allà estan per a qualsevol persona que necessite fer una reproducció. Simplement que crec que també hem aconseguit des de les institucions ser respectuosos amb els pares de les criatures fotogràfiques. És a dir, que se demana permís per a la reproducció i que citen qui és el fotògraf i el propietari, perquè hi ha hagut inclús litigis a l'hora d'establir de qui era aquesta fotografia o alguna institució que utilitzi la fotografia sense permís de l'autor. Normalment ni se demanen diners, però sí que se demana respectar l'autoria i la procedència. I també els fons fotogràfics estem digitalitzant, de tal manera que se puguen també en un futur consultar per les pàgines web de l'Ajuntament i de l'Arxiu. I la part d'hemeroteca, de periòdics antics editats, perquè Xàtiva ha sigut molt prolífica en edicions de periòdics. I això és un fons que també tenim, tant des de les col·leccions del propi Ajuntament com des de les donacions. Per exemple, l'Associació d'Amics de la Costera va fer una donació de premsa antiga, que és una meravella, i no només en l'arxiu, també n'hi ha un fons en la biblioteca municipal, i per tant, en el cas de l'hemeroteca, primer se microfilmaren, el sistema aquell, clar, era un descobriment en la seva època, en els anys 90, però sí, sí, i estaven els lectors de microfilm, però la tecnologia evoluciona molt ràpidament i, per tant, ja no, els microfilms no se fan servir. I el que fem és digitalitzar els microfilms i tindre-los en CDs o bé directament ja en les bases de dades. Algunes de les documentacions se pot consultar ja en algunes plataformes, i per tant, el present i el futur, és a dir, que se pugui consultar la documentació a través d'internet, de les pàgines web, amb els permisos pertinents i tot el que se pugui consultar. Observem així en la mostreta de publicacions que hem aportat que també
per a qualsevol celebració s'ha editat, celebració important, claro, 200 anys de la crema de Xàtiva, de la província de Xàtiva, o també quan se celebra algun aniversari de la crema de Xàtiva i de més, la província de Xàtiva, tot això ha quedat reflexat en uns catàlegs o en uns folletos a banda de totes les activitats pròpies que s'han fet allí. Correcte, és una de les nostres activitats també, la difusió. I quan ve alguna efemèride, doncs sempre s'aprofita per a poder justificar documentalment i des d'un punt de vista rigorós i científic com va ser determinat fet històric. Finals del 2022 i principi del 2023 s'està celebrant el bicentenari de la província de Xàtiva, a través de la documentació històrica que tenim en l'arxiu se pot entendre aquest procés històric. El final de l'antic règim, el principi del règim liberal, els conflictes que n'hi ha, un món antic que està morint-se, un nou que va eixint, com els governants d'aquella època estan entrant en la modernitat. Una de les mostres d'aquesta entrada en la modernitat és una nova estructura administrativa, en aquest cas d'inspiració francesa, la província, més que tingui algun debat, i a través de la documentació puguem entendre perfectament com va ser aquest procés històric, que és el que en l'actualitat perdura, perquè el nostre país està dividit en províncies. I a través de la documentació puguem conèixer com va ser aquest procés històric, com el de la crema de Xàtiva. A través de documentació que va sobreviure, se pot perfectament entendre com va ser aquest conflicte, per què Xàtiva va ser incendiada i destruïda, per què va haver tot aquest procés històric, i no des del punt de vista en blanc i negre, sinó des de la complexitat dels processos històrics. I la documentació és la que ens testimonia tots aquests processos històrics. I la veritat és que difondre a través de catàlegs o publicacions o fullets... I també de carpetes, perquè heu fet carpetes en facsímils d'il·lustracions o de material. En el 175 aniversari de la província de Xàtiva farem una carpeta de cartografia molt interessant, on es reproduïen des del que és el mapa original de la província de Xàtiva, proposat per el diputat Villanueva, el mapa de l'arquebisbat de València, amb la proposta de segregació de l'arquebisbat de Xàtiva, que mai va poder dur-se a terme. És a dir, que són documents molt interessants. Isaías, quin és l'objecte, ja no document, perquè també sé que han anat a parar objectes a l'arxiu municipal, no? Sona alguna cosa d'un casco d'un soldat o un uniforme de... Sí, els fons genuïns d'un arxiu són els documents, tant escrit, gràfics, visuals o àudios, però de vegades, junta a aquesta donació de documents, ve alguna petició de junta a això, l'altre, i de fet una família ens va fer donació de documentació de la Guerra Civil, d'un soldat que va estar en el bàndol republicà, i junt a això va dir, vos donem això també amb la condició que no se separe. I per tant hi havia un uniforme, un casc de fabricació francesa, una gorra, ja et dic, en fi, i no és més un fons de museu, però respectem la petició dels donants i mantenim la integritat de tota la donació. D'ahir que hi hagi a vegades objectes d'aquest tipus. Que ara estan exposant-se... Això és accidental, diguem-ne. Sí, ara estan exposant-se en la Casa de Cultura. És més propi que estiguera en el museu. És més propi, però de conformitat amb els responsables de biblioteca o Casa Cultura o museu, ens posem d'acord, i en el museu també n'hi ha documents. En la biblioteca n'hi ha hemeroteca històrica. El cas és que si algun particular diu, jo faig donació a l'Ajuntament per a l'arxiu d'esta cosa, però vull que estigui tot junt com a donació de la família. Nosaltres ho acceptem així.
I passem ara a veure relacionat en la teua tasca d'arxiver i el manipular i visionar tanta documentació fa que tingues coneixements suficients per a editar una sèrie de llibres en la teua bibliografia particular. Bueno, jo mateix, clar, dins del que és l'arxivística, en el temps que estudiarem nosaltres, era fer la llicenciatura en Història i especialitzar-te en el que és l'arxivística, és a dir, dominar, especialitzar-te, tindre habilitat en arxivística, paleografia medieval i moderna, heurística, diplomàtica, i per tant, aquestes són les... I posar-te el dia també en temes d'administració electrònica i documentació electrònica, ara estem en això. I el meu propi gust per la investigació ha sigut la publicació d'alguns llibres respecte del tema que a mi m'agrada. Llibres, però no només llibres, sinó també col·laboracions en diversos articles, en revistes, publicacions com el llibre de la Fira, etcètera. Sí, correcte. Per suposat, en Falles de Xàtiva, que demanen sempre algun articulet històric o d'algun tipus. Ahir estem en el mateix bando, Pepe. Ahir hi ha que traure-ho per divulgar. Ens demanen col·laboracions. Les festes, no? Jo crec que ho fem amb molt de gust. Ho fem amb molt de gust, no? Des de les associacions culturals de la ciutat, les Falles, hi ha tres tipus de peticions de col·laborar, jo crec que com que ens agrada i tinguem coneixements, doncs col·laborem. Aquell projecte anomenat Cendres de Juny, te'n recordes? Sí, sí. Van eixir dos números, sembla, i ja no... Allò va ser... L'Ajuntament va crear la institució... Lo de Villanueva. ...dels germans Villanueva, tant Joaquín Lorenzo com Jaime, i desafortunadament no va poder seguir per qüestions administratives i polítiques, però va donar temps d'editar dos números i, en certa manera, el títol de la revista era una justícia poètica. Està Papers de la Costera també, que pot ser suplisca un poc. I Papers de la Costera és de l'Associació d'Amics de la Costera, que és una associació privada, però aquella era de l'Ajuntament i ja se sap que depèn dels vaivens de les distintes administracions. Sí, i si els vaivens porten també a que un projecte que era la història de Xàtiva en 7 volums s'ha quedat estancat, no? Lamentablement. Se van editar, si mal no recordo, el volum que era el resum, i el primer i el segon sobre prehistòria i també art. L'Atlas i la Geografia. L'Atlas i la Geografia. Són dos volums. Correcte. Però el que més, parlant d'aquestes qüestions de canvis d'administració... Ahir intervenia també la Universitat de València a través de Escamilla. De Jorge Hermosilla. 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 No Escamilla. Hermosilla. Efectivament. Sí, sí. I més... publicacions que tens tu en la Universitat de València? Jo vaig publicar el que va ser la meva tesi doctoral, justament del tema que a mi m'apassiona, que és justament l'estudi de l'administració. Jo m'he centrat en el període històric, que és justament el canvi d'administració de l'administració foral a l'administració borbònica. Este ja va ser el producte... És un dels primers, el verd. Sí, justament la investigació de fi de curs i que se centrava sobretot en el primer ajuntament. I després la tesi ja va abarcar tot el que va ser el segle XVIII i com va impactar el canvi de dinastia i el canvi d'administració en la nostra ciutat i en el conjunt dels territoris de la Corona d'Aragó. I des del que van ser els inicis d'aquesta administració molt precària, sense saber molt bé el que se tenia que fer, en plena guerra encara, recordem que la nostra ciutat es crema en 1707, només el rei consentix tornar a crear una ciutat nova, Sant Felipe, en 1709, i en plena guerra no se sap molt bé com tenia que ser. I una cosa que els nostres espectadors potser els interessarà és saber l'evolució política, o sigui, com s'escollien els representants municipals en aquella època
i com s'escullen ara, evidentment, a través dels vots i del sufragi universal. Pues és un procediment absolutament diferent. I qualsevol temps passat mai va ser millor. I en l'actualitat jo crec que correspon i és més just des del punt de vista democràtic. En aquella època la societat és una societat desigual, una societat de privilegiats, i qui controlava l'administració eren la gent que l'aristocràcia i la noblesa. En el cas de Xàtiva, la xicoteta noblesa de Xàtiva, que és la propietària de terres, la propietària de censals, la que té possibles, perquè una de les condicions per a ser regidor en el segle XVIII és no tenir oficis viles i mecànics, és a dir, no treballar en les mans, demostrar que podies mantenir de renta. I els càrrecs municipals eren propietat del particular com si fos propietari d'una taula o d'una cadira. I ho eren a perpetuïtat o de per vida del regidor. I se compraven i se venien. I era una manera de controlar l'administració i de controlar l'economia, de controlar els àmbits de poder. I ja dic, en el principi és molt precari tot i no se sabia molt bé perquè veníem d'una administració diferent. Absolutista. L'absolutisme va instaurant-se en el 18 i al llarg de tota la centúria va consolidant-se l'administració borbònica i va instaurant les seues estructures i va, al llarg del 18, consolidant tot un règim jurídic que justament va facilitant el control de la monarquia dels àmbits de poder locals, deixant-los el seu propi àmbit de poder, però ja en camí de les monarquies absolutes, en la segona meitat del 18. I en 2010 s'edita un llibre, Les dones de Xàtiva, o Dones de Xàtiva, un encàrrec que te fa la regidoria de la dona. Sí, és un aspecte que jo li vaig dir que no sabia d'aquestes coses. M'he dit, fem un follet i parlem de... Però la veritat és que va ser un repte que em va encantar i que no estava dins de les meves preferències ni prioritats, però la veritat és que va ser un procés que a poc a poc va anar envoltant-te, no? I va anar obrint-te un món que desconeixies. I en aquest sentit, jo crec que està molt bé, perquè no només perquè l'escriguera jo, sinó perquè denoto ja el que jo crec que ha de ser una realitat, no? El de la igualtat entre homes i dones, que desafortunadament encara en algunes parts del món no és així. I la veritat és que publicar, fer programes, conferències que visibilitzen, perquè la veritat a través de la investigació te dones compte d'una realitat, de la invisibilitat de les dones al llarg de la història. Només eren visibles aquelles dones que eren de l'aristocràcia, de la reialesa o la noblesa i les religioses, mentre que les altres com si no existiren. Per exemple, en el temps de la Revolució Francesa, 1789, la meitat de la població són dones. En França, el país més poblat d'Europa, i no existien. Per tant, jo crec que va ser una contribució per a tot el tema de la celebració del Dia de les Dones, que se celebra el 8 de març, i que, per tant, està molt bé que les administracions també contribuïsquen a el que és la visibilització de les dones en societat. Sí, perquè, mira, n'hi ha una cosa evident en Xàtiva i en qualsevol població. Tu te fiques a veure les nomenclatures dels carrers, els noms dels carrers, i dices a banda que no tinguin nom d'home o dona, agarrem-ho els d'home i els de dona, o sants, que és el que n'hi ha, Sant Josep, Sant Joaquim, Sant Pere, Sant tal, gran qual, però santes n'hi ha menys. I si són personatges contemporanis o de fa
mig segle, del segle de l'edat mitjana cap ací, encara tampoc. O sigui, és un percentatge, crec que és del 4% sí, en la ciutat d'Iniciativa. És molt mínim. La veritat és que jo entenc que pues, a partir de totes aquestes dècades en arrere i a partir d'ara, això ha d'anar canviant. I la veritat és que investigant pues, és complex encontrar, trobar dones en la documentació. És una qüestió complexa. Per tant, per això penso jo que aquesta qüestió deu d'anar corregint-se a partir d'ara i tot el que trobes darrere pues, també posar-ho en valor i incloure a més dones en els nomenclàtors. No me resistisc, abans d'acabar el programa, perquè ja el temps mos tira, de parlar d'un llibre de fora de Xàtiva, Vallada i la guerra de successió. Pues, què te va dur a portar a escriure? Bueno, ixe llibre, bueno, és un, més que un llibre, és un follet, i va ser la petició de l'Associació Cultural de Vallada, de Rubén Belda, que ens va demanar, justament per l'època que se celebrava els 300 anys, de col·laborar en posar en valor o a la llum no només quasi el protagonisme de Xàtiva en la guerra de successió, recordem que també va haver molt més. Més enllà de Xàtiva. Per exemple, Montesa és una localitat que va ser sempre borbònica. I altres localitats que patiren els efectes de la guerra d'uns i altres, de borbonis i austracistes. I Vallada és un tema interessantíssim perquè tenen una documentació històrica valuosíssima. De fet, jo vaig trobar un document que reclamava el fill d'un ramader de Vallada que li pagaren els animals que ell va aportar quan van expulsar els habitants de Xàtiva i van fer nit en Vallada. Al cap de 15 o 20 anys encara no li havien pagat i ell ho reclamava. Gràcies a aquesta reclamació tenim informació de testimoniatge d'aquest episodi tan luctuós, perquè parlava de mujeres, niños i ancianos en estado lamentable, que havien eixit de Xàtiva i havien fet nit en Vallada, camí de Castella. I per tant, això va ser una aportació per a posar en valor la història de les localitats del nostre entorn, que tenen uns arxius, tinc que dir que també des de l'Arxiu Municipal de Xàtiva i la Mancomunitat gestionem els arxius de la Costera i la Canal, i que tenen uns arxius que, gràcies a aquest servei, pues, poden estar en valor i se mantenen perfectament. Pues molt bé, Isaías, moltes gràcies per les teues aportacions, la informació que ens has abocat. Espero que als nostres televidents també els hagi pogut agradar i s'hagin informat d'alguns aspectes que tenien aixina nebulosos, que d'això se trata aquest programa, el Xàtiva Cultural, així en la televisió comarcal, i els emplacem a que en un pròxim episodi ens tornen a sintonitzar en els seus televisors.